FUCODEP, o Fundación Convivimos Deportivamente, és una branca més de la gran família del Consell. L'entitat neix el 2014 amb l'objectiu de treballar la inclusió social de nens, nenes i joves a Mèxic. Ho fa a través de l'esport, conscient que aquest pot ser una bona eina educativa que propicia l'aprenentatge de la responsabilitat personal i social i de competències per a la vida. En aquests 5 anys de vida, el projecte ha anat creixent i sumant experiències. Tot i que es dirigeix des de Mèxic, el contacte és quasi diari amb el Consell a través de la International Sociological Sport Observatory. Des de l'ISO es du a terme la coordinació de projectes, la formació per a implementadors i l'acompanyament i seguiment dels casos. FUCODEP compta actualment amb 14 projectes repartits en 4 grans nuclis d'actuació al país: Estat de Mèxic, Ciutat de Mèxic, Nuevo León i Hidalgo. En total, engloba 6.340 alumnes i 104 monitors. Les característiques de cada centre fan únic aquest projecte, que evoluciona dia a dia. Tenemos diferentes proyectos, diferentes estados en los proyectos. Tenemos proyectos muy iniciales, como es el caso del proyecto de Tepepan, que apenas empezó de noviembre para acá. Y tenemos algunos proyectos como intermedios, por ejemplo, el proyecto de La Gavia, el proyecto de Santiago Tlapanaloya en Tepeji del Río, el proyecto de las secundarias, que tenemos varias en la Ciudad de México, en San Gregorio, Xochimilco, y tenemos algunos otros proyectos en Nuevo León, como es el caso de Padrinos de Nuevo León, que tenemos 2 casas hogar, Formus, que es uno de los proyectos pioneros en México. Tenemos un proyecto político y un proyecto deportivo con el municipio de Escobedo, y nuestro proyecto inicial, que es en Alianza Real, es el proyecto que tiene más tiempo y que todos pues van teniendo un avance positivo e importante. A través de la pràctica esportiva, nens i joves d'entre 4 i 18 anys descobreixen, de la mà de la metodologia del PRPS, que poden desenvolupar capacitats i habilitats per a la vida i incloure's socialment en la seva comunitat.